Hola. Bona tarda. Benvinguts tots i totes. Gràcies per haver assistit a aquesta presentació del llibre. Presentem Cristians Rars, senders per repensar les experiències LGTBIQ+. És un llibre que ha estat escrit per Enric Vilà, l'autor està aquí a la meva dreta, i acaba de ser publicat tant en català per l'editorial Claret com en castellà per la Universitat de Lleida. Ja haureu vist a l'entrar que hi ha llibres i potser a la sortida, si esteu interessats, doncs els podreu adquirir. En concret, gràcies a Cristianisme i Justícia per la sessió d'aquesta sala i pel seguiment que ha fet José Ignacio García. També moltes gràcies a l'equip que té i que hi ha al darrere de Cristianisme i Justícia, Santi Torres, Montse Girbau, Sònia Herrera, Pau Quadern. Us estem molt agraïts per l'acompanyament. Abans de començar, voldríem saludar especialment a Carles Armengol, director general d'Afers Religiosos de la Generalitat de Catalunya, a Neus Forcano, directora de Justícia i Pau, Jaume Angelats, president de la Fundació Joan Maragall, Jesús Romero, provincial dels franciscans a Catalunya, Eduard Rey, exprovincial dels franciscans a Catalunya, Joan Bové, director de l'editorial Claret, qui també ha apostat per l'edició d'aquest llibre en català, Rafael Mérida, director de la col·lecció LGTBI de la Universitat de Lleida, qui ha apostat per editar el llibre en castellà. S'ha excusat de no poder venir, però ens envia a tothom una salutació ben cordial, Teresa Forcades, benedictina de Montserrat, i si algú de vosaltres té el llibre, doncs veureu que també és autora de l'epíleg de Cristians Rars. Cristians Rars és un llibre que es presenta des de quatre llocs teològics. El primer lloc teològic és la Bíblia, el segon la tradició eclesial, el tercer el magisteri sobre el matrimoni i finalment l'anàlisi incorpora un quart lloc teològic, que és l'experiència europea del moviment LGTBI. Són persones i grups que sovint han sentit que eren poc tinguts en compte. En resum, la raó humana, la filosofia, les ciències, la història són ingredients del llibre que apareixen d'una manera transversal i d'una manera divulgativa ens presenten la diversitat sexual que trobem avui en dia. He de dir que és una gran oportunitat comptar amb aquesta taula tan extraordinària i excepcional per parlar una mica més sobre aquestes pàgines. Ara us presento els ponents. Ramon Maria Nogués, catedràtic emèrit d'Antropologia Biològica a la Universitat Autònoma de Barcelona, també escolapi i amic d'Enric Vilà, bé, de fet, tots són amics d'Enric Vilà, Xavier Alegre, llicenciat en Filosofia i doctor en Teologia, és professor de Bíblia emèrit a la Facultat de Teologia de Catalunya i professor convidat de Bíblia a la Universitat Centroamericana José Simeón Cañas del Salvador, Luca. A la meva dreta, Andrés Torres Queiruga, sacerdote gallego, doctor en filosofía y teología, es profesor en el Instituto Teológico Compostelano y en la Universidad de Santiago de Compostela, también miembro de la Real Academia Gallega y del Consejo de la Cultura Gallega. Gracias por haberte desplazado hasta aquí. Y finalment, Enric Vilà, autor del llibre, teòleg, representant de l'Associació Cristiana Lesbianes, Gais, Bisexuals i Transsexuals de Catalunya i del Fòrum Europeu de Grups Cristians LGTBI. Actualment, Enric Vilà treballa com a sotsdirector del Centre LGTBI a Barcelona. Us agraïm a tots quatre que hàgiu accedit a participar en aquest espai. De fet, tots quatre han accedit de manera entusiasta i molt ràpidament, sense cap mena de dubte. Comencem donant la paraula a Ramon Maria Nogués, qui ens parlarà de l'orientació sexual homosexual, considerant el vessant antropològic i biològic. Gràcies, Ramon Maria, tens la paraula. Bona tarda. Bona tarda. Com veieu, dels quatre llocs teològics, el meu no hi és, esclar, perquè és un lloc biològic, però que em sembla que és important, o és convenient,
dir-ne alguna cosa, encara que sigui poqueta, perquè estem parlant d'una experiència molt important en la humanitat i en tots els éssers vivents, que és l'experiència sexual. I aquesta experiència és biològica, en primer lloc i fonamentalment. I per tant, dir alguna cosa del que és aquesta experiència i de les dificultats històriques que aquesta experiència ha tingut des de la biologia, també em sembla convenient tenir-ho present, perquè n'ha tingut moltes, i en té encara, des de la cultura en general i des de la teologia, però també des de la biologia. I vull fer simplement un comentari a propòsit d'això. Avui, tenir present la biologia, sabeu que és un tema important en raó d'això que en diem la naturalesa. La naturalesa sempre és important quan es parteix d'una qüestió biològica central. Però avui la humanitat és molt conscient de que no prendre en sèrio la naturalesa és un risc. I per això hi ha aquesta por ecològica, que si la humanitat podrà sobreviure adequadament, etc. En fi, ja ho sabeu. I per tant, és bo en aquest tema doncs, comentar també algun aspecte biològic. I en aquest cas estem parlant d'una conducta humana. La conducta sexual típica dels vivents, típica, vull dir, estàndard. No utilitzaré la paraula normal, perquè encara que la paraula normal en ciències la utilitzem estadísticament i no moralment, per tant, estem pensant en la corba de Gauss quan diem normal, però ja sé que aquesta paraula fa mal fora del... perquè inclouria una visió moral i no és aquesta. I per tant, dic típica, no? La conducta sexual típica és la heterosexual bisexual. Així, dit així, i això no hi ha cap dubte en el món de la biosfera, és a dir, en els milions d'espècies que coneixem i els que no coneixem segurament també, els que no coneixem no ho podem dir, però els que coneixem sí. En la dogmàtica darwiniana, la ciència també té dogmes, en la dogmàtica darwiniana la homosexualitat hauria d'estar eliminada. Quan parlem de dogmàtica darwiniana vull dir el darwinisme aplicat d'una manera simplista i lleugera. Per què? Perquè és una conducta que reproductivament no té efectes. Estic parlant sempre del món animal en general i del vegetal també, però bueno, és igual, referir-ho a l'animal. No té efectes. Per tant, les conductes en un darwinisme simplista, les conductes que no tenen efectes eficaços en la transmissió genètica, teòricament han de ser eliminats per la selecció natural. Aquesta és la dogmàtica. I, de fet, en la tradició d'anàlisi biològica, aquesta era una mica la visió que es tenia sobre l'homosexualitat, tradicionalment. Però un cop s'ha conegut, i ara es coneixen molt bé, les conductes animals, que s'han estudiat moltíssim, s'ha descobert que la homosexualitat existeix en moltíssimes espècies animals. I, és clar, això doncs, va tirar a terra el dogma, el dogma darwinià aquest. Per tant, hi ha una dada que ha fet repensar científicament el tema de l'homosexualitat i les reaccions que generava, perquè la realitat és que l'homosexualitat existeix en el món animal d'una manera normal. Normal, torno ara, estadísticament freqüent, etc. No? Aleshores, el dogma darwinià s'ha de saber llegir. I des del punt de vista científic, en aquest moment, els que fan evolució doncs s'esforcen per veure quina funció té l'homosexualitat quan no té cap funció reproductiva, perquè reproductivament en el món animal no en té. En el món humà es pot compensar amb tècniques de reproducció assistida, com es fa habitualment, però en el món animal no hi ha tècniques de reproducció assistida. I, per tant, els tècnics biològics evolutius es pregunten quina funció evolutiva té la homosexualitat per no haver estat eliminada per la selecció natural. Veieu una mica com es planteja el tema. I no ho sabem. No hi ha acord. Hi ha publicacions, hi ha estudis sobre aquests temes,
però la causa per la qual es conserva i es manté aquesta conducta en la biosfera en general, almenys en les espècies que coneixem, que almenys n'hi ha 3 o 400 en les quals es coneix, doncs es dubta de quina funció té, i les que es proposen tampoc, la veritat, no són gaire convincents. De manera que és un tema que científicament, com tants temes, doncs queda en una certa obertura interpretativa. Qui vagi trobant més possibilitats de sentit, doncs ho pot anar plantejant, a veure si realment la seva visió pot convèncer. No? El món cultural actual, com sabeu tots, ha variat en la reinterpretació de l'homosexualitat fa molt poc temps, però la cultura recent fa molt poc que és recent. Vull dir, clar, en biologia, quan parlem de cultura, parlem de com a mínim 12.000 anys. I el canvi cultural respecte a l'homosexualitat és recent, però no és nou. Per tant, si recordeu els autors grecs, per exemple, estem parlant de fa un parell de miler d'anys, l'homosexualitat era acceptada culturalment molt més que fa 100 anys en la cultura general humana. Per tant, no és la primera vegada que fem una rehabilitació de la cultura homosexual. Això ja havia succeït i va tornar a desaparèixer. I d'abans, doncs, no en tenim gaires dades, perquè no hi ha dades de conductes culturals antigues que siguin fiables. No? Per tant, aquesta reinterpretació ens fa pensar en que la història és canviant respecte de la interpretació d'aquests temes, i és una dada que també convé tenir present. El canvi és recent i, de fet, ahir consultava l'estadística, em sembla que són 67 països del món que condemnen encara jurídicament l'homosexualitat, o la presó o pitjor. Vull dir, són 67 països en donada, no? El món catòlic ha fet un canvi bastant espectacular amb el papa Francesc. I fa 4 dies dèiem que era un pecat molt greu i fa 4 dies que diem que és una conducta com altres conductes i que tant es pot beneir, etc. No? Per tant, és un canvi molt recent. Sabeu que el document en què es fa aquest canvi, doncs és un document que ha sigut molt controvertit, però és interessant que la controvèrsia sèria que ha vingut, per exemple, de l'episcopat catòlic africà, del cardenal, sobretot presidit pel cardenal de Kinshasa, la raó que es dona per posar objeccions no és teològica. També cita una teologia mal interpretada, que això ja ho diran els tècnics, però la raó amb què es refugien és cultural. Diuen que no ho podran fer, les parelles homosexuals, perquè és un escàndol cultural. Ho dic perquè això veieu com antropologies i teologies es van barrejant en les interpretacions que donem a les conductes, i això és normal, però estem en un moment de canvi que a mi em sembla que és molt interessant tenir-lo present. I pràcticament jo ja no diré gaire cosa més, però sí que vull acabar aquesta petita exposició de com se situa el tema des del punt de vista biològic, el fet homosexual passa adquirint normalitat en l'ordre cultural i també en l'ordre, diguem, de la teologia catòlica, ja ho havia fet en altres teologies, però això no suposa que no segueixi sent una conducta diferent i una conducta minoritària. I això sí que ho vull deixar clar, perquè veig que el risc que tenim ara en la nostra societat és que per justificar una conducta ha de ser majoritària. I això no veig que tingui cap sentit. Les conductes minoritàries poden ser tan interessants com les majoritàries. Només faltaria. I el ser diferent no és cap mal. El que seria tràgic és que tots fóssim iguals. Imagineu que la Terra, tots els ambients de la Terra fossin iguals. Seria un avorriment absolut. Imagineu que les cultures fossin iguals. Seria l'avorriment absolut, etc. Per tant, la idea de que la parella homosexual és igual que la heterosexual no és veritat, és diferent. Per exemple, la parella homosexual, des del punt de vista biològic,
no té descendència normal, no en pot tenir. En pot tenir, però és a base de reproducció assistida. Per tant, no és el mateix. En quin ordre? Pues en l'ordre, per exemple, de la reproducció. En altres ordres és igual. Vull dir que jugar amb el tema de diferències i minories i majories em sembla que s'ha de tenir present, perquè si no ens aboquem tots, ara al revés del que dèiem fa 50 anys, però que tothom tingui que adscriure's a majories o situacions que són jutjades des dels punts de vista culturals o exteriors i no des de reflexions més profundes, que incloguin, en aquest cas, la biològica, per tractar-se d'un tema molt biològic, però també les altres reflexions filosòfiques, teològiques, etc. etc. Bé, aquesta seria la meva petita conclusió, la meva petita explicació i la meva petita conclusió. I cedeixo la paraula als altres. Bé, bona tarda a totes i a tots. Del Bevell amb tu hi voldria dir que, evidentment, la condemnació de la homosexualitat des del punt de vista teològic ha estat predominant a l'Església, sobretot la catòlica, durant molt de temps. I que aquesta condemna s'ha fonamentat en una lectura de textos bíblics. Però aquesta visió ha canviat últimament d'una manera radical, degut en part al Concili Vaticà II i a la Constitució Dei Verbum sobre la Divina Revelació, que fa notar que evidentment la Bíblia ja s'ha d'interpretar no com s'interpretava abans, de vegades com si Déu hagués dictat les paraules i per tant s'havien d'acceptar tal com sonaven, sinó que la Bíblia no només és paraula de Déu, sinó que és paraula de Déu en autèntica paraula humana. I per tant, si és autèntica paraula humana, està sotmès als condicionaments tant literaris com culturals com històrics propis de tota paraula humana. I per tant, si això és així, i un document de la Pontifícia Comissió Bíblica va dir sobre com s'havia d'interpretar la Bíblia a l'Església i va insistir que, evidentment, la Bíblia no es podia interpretar d'una manera fonamentalista al peu de la lletra, sinó que s'havien d'aprofitar els diferents mètodes que facilitessin que poguessin comprendre d'una manera adequada el que diu la Bíblia sobre, concretament, la homosexualitat. Per tant, l'únic que no podem fer, i això és molt important, és interpretar literalment i al peu de la lletra aquests textos. Per tant, el que jo vaig intentar aquí és mostrar-vos per què ha canviat radicalment en una bona teologia, i sobretot hermenèutica, bíblica, catòlica, la comprensió de la homosexualitat a la Bíblia. I això és així, ho faré amb uns textos concrets que són els que normalment s'han aprofitat per condemnar la homosexualitat des del punt de vista teòlic. Un text fonamental és el text de Gènesi 19. És aquell text tan curiós, no?, de la ciutat de Sodoma, on uns àngels, uns enviats, arriben a la ciutat, s'hostatgen a casa d'un dels membres de la comunitat i la gent de la comunitat va a veure l'amo de la casa i li demana poder conèixer en el sentit bíblic, vol dir relacionar-se sexualment amb aquests dos àngels. I això tradicionalment s'interpretava, es parlava de sodomia, s'interpretava com si fos una condemna de la homosexualitat. Que s'ha de dir en aquest punt que pròpiament el text no vol parlar de l'homosexualitat, no hi reflexiona sobre ella, sinó que el que vol denunciar una cosa que era molt mal vista en el món de la Bíblia quan es formulen aquests textos, i és que uns hostes han de ser respectats i han de ser tractats amb molta cura. Evidentment, aquí passa el que passa sovint, malauradament, en les guerres. Una manera d'humiliar els adversaris és amb la violació.
tant homosexual com la violació heterosexual, perquè és una manera d'humiliar a les persones determinades i intentar treure'ls-hi l'autoestima. Per tant, el que aquí en aquest text es vol condemnar és el fet de que hi ha unes persones que han arribat com a hostes a Sodoma i els membres de la ciutat intenten, doncs, humiliar-los i violar-los. Per això, curiosament, el que ofereix l'amo de la casa és les filles, perquè és una manera, diríem, de defensar aquest valor fonamental, que és cuidar els hostes que arriben a un lloc i no se'n surt, i per això ha quedat en la tradició la sodomia com una manera, en principi homosexual, condemnada per la Bíblia. Però, com insisteixo, això no es troba en els textos bíblics. Els textos bíblics, primàriament, el que volen denunciar és el fet de que no es respecti la dignitat humana d'uns hostes que han arribat a la ciutat. Dos altres textos que també s'han fet servir per condemnar la homosexualitat a la Bíblia són dos textos del Levític. Concretament, els textos en què em refereixo i que condemnen explícitament l'homosexualitat són Levític 18:22 i Levític 20:13. Què diu Levític 22? No geguis amb un altre home com es fa amb una dona. És una cosa abominable. I Levític 20 diu: si un home geu amb un altre home com es fa amb una dona, tots dos cometen una acció abominable. Seran condemnats a mort, són responsables de la seva pròpia mort. Aquí, a l'hora d'interpretar aquests textos, és molt important que veiem el context tant sociològic i temporal com el context literari en el qual estan situats. Jo a les meves víctimes de la facultat sempre els deia: un text fora de context no és més que un pretext. Si treus un text de context, li pots fer dir el que vulguis, no? Per tant, és molt important veure, per interpretar adequadament aquests textos del Levític, on estan situats, no? I si tenim en compte el context literari i sobretot el context social, veurem que aquests textos pròpiament no condemnen la homosexualitat perquè s'ha fet una reflexió antropològica com acaba de fer molt bé ell, sinó que el que volen mostrar és que en el món literari i en el món, diríem, propi del món israelita, aquests textos suposen el que s'anomena la llei de la santedat, que intenta donar identitat al poble d'Israel separant-lo dels altres pobles de l'entorn on l'homosexualitat sí era molt ben vista. I es té por que la relació amb les cultures dels pobles del voltant que valoraven l'homosexualitat, cosa que no es valorava en el poble d'Israel, pogués portar el poble a contaminar-se amb unes cultures estranyes que comportessin, al final, també la contaminació de la religió pròpia. Una vegada em vaig trobar amb un dels líders dels Testimonis de Jehovà i li vaig preguntar: i per què insistiu tant en el fet de la sang, que de fi a cap un text secundari? Va dir: és que si no tenim una cosa pròpia que ens distingeix dels altres, no sabran perquè són Testimonis de Jehovà. Per tant, s'ha de tenir en compte que les religions també és important distingir-se dels altres precisament perquè es posen els accents que s'han de posar. Per tant, pròpiament aquí probablement hi trobem els, diríem, els tabús propis d'una societat tribal nòmada on la homosexualitat desperta una mica de por. Com moltes altres coses que les llegim ara tranquil·lament i no les prenem al peu de la lletra, a diferència del que fem amb la homosexualitat. Per tant, si això és així, crec que tenint en compte el que és el context cultural i propi d'aquestes societats, és molt important
tenir en compte que s'hi troben també textos que avui ja no els agafem al peu de la lletra, però que en aquell temps sí que els havíem agafat al peu de la lletra, perquè ens semblava que ho havíem d'entendre d'aquesta manera. Per exemple, hi ha textos bíblics que subratllen que no es pot barrejar dos menes de tel per fer un vestit, o que, i està posat com si fos una cosa que Déu hagués prohibit i que no ho volgués de cada manera. Per exemple, dic perquè veieu uns casos concrets, Levític 19:19 diu: no aparellis dos animals d'espècies diferents, no sembris el teu camp amb dues classes de llavor, ni duguis vestits de roba teixida amb dues menes de fibra. O bé Levític 19:27 diu: no us retalleu tot el vol les vores de la cabellera, ni us afaiteu els costats de la barba. I això també és vàlid, per exemple, en el Nou Testament, per 1 Corintis 11:14-15, quan Pau diu que els homes han de portar el cabell curt i que les dones han de portar el cabell llarg. Tot i que Pau ja reconeix que és un costum purament. Què vull dir amb això? Que si es té en compte el context, es pot comprendre que aquest tipus de prohibició no és un tipus de prohibició més important, diríem, que les que hem trobat aquí, que evidentment hem relativitzat. A més, una cosa que crida molt l'atenció és que, per exemple, de l'homosexualitat Jesús no en parla mai, i la Bíblia en parla molt poc. Sí que parla molt, per exemple, d'una cosa que a vegades no t'aprenem tan seriosament, que és, per exemple, l'economia, no? La primera carta a Timoteu, capítol 6, verset 10, diu que l'arrel de tots els mals és l'amor al diner. I Lluc 16:13 diu que no es pot servir a Déu i al diner. I en l'Antic Testament es prohibeix, per exemple, l'usura. Per què ara no es llegeix al peu de la lletra com es llegien al peu de la lletra els textos sobre l'homosexualitat, sobre, per exemple, la usura? Perquè han canviat les circumstàncies i, evidentment, si canvien les circumstàncies, ja no es pot interpretar igual, perquè ha canviat el context, els textos que veiem. I el text que ha sigut més conegut i que més ha donat peu a que es digui que la Bíblia prohibeix la homosexualitat és el text de Romans, la carta als Romans, capítol 1, versets 26 i 27. Què diu aquesta carta? Per això Déu els ha deixat, els pagans, a mercè de passions vergonyoses. Les dones han canviat l'ús natural del sexe per l'ús contra natura i, igualment, els homes, deixant la relació natural amb la dona, s'han encès de passió els uns pels altres i han comès actes infamants homes amb homes. Realment han rebut la recompensa que mereixia el seu error. Però què passa si mirem el context literari d'aquest text? Què vol dir Pau aquí? De fet, Pau aquí es troba amb un problema. Quan ell ha defensat el que ell anomena la justificació per la fe, i és que Déu ens estima no perquè som bons, sinó perquè ho puguem ser, i per tant que ens estima prèvia i gratuïtament, i que no ens obliga a que complim cap llei perquè ens pugui estimar, sinó que ens estima encara, i precisament perquè som pecadors, perquè puguem sortir d'aquest cercle viciós en què el pecat ens ha tancat, es troba que els jueus diuen: no, no, nosaltres som un poble especial, nosaltres tenim la llei de Déu, Déu ens demana que complim la llei, nosaltres la complim, per tant som millors que els altres. I quan veuen que Pau obre el poble de Déu, també els pagans, que ja no compleixen prèviament la llei per formar part de la comunitat cristiana, s'hi oposen i diuen: no, no, Déu va dir que si no ens circoncidem i no complim la llei, no podem formar part del poble de Déu. Bé, quan ell intenta convèncer els jueus de que estan equivocats en aquest prejudici que tenen de que han de complir la llei perquè Déu els estimi, l'única manera com ho pot aconseguir és convèncer-los que ells també pequen. I com que si els deia d'entrada això els hi cauria molt malament, fa una mica el que fa Natan quan li vol dir a David que ha pecat quan ha fet matar el marit de Betfagé, Urias, perquè es volia quedar amb la seva dona. Primer li explica un que té moltes ovelles, però el veí en té una, li pren i el mata per poder-se quedar amb ella. I David diu: ah, doncs jo aquest me'l carrego. Doncs
i diu, tu ets aquest home. Doncs el mateix fa Pau en la carta als Romans, en el capítol 2, versets de l'1 fins al 3, 20. Diu, tots són pecadors, també els jueus, perquè encara que tenen la llei, no només fan el mateix que fan els pagans, sinó ho fan sabent, a més, que Déu els hi ha donat pistes per fer-ho. Per tant, el sentit que té aquest text aquí no és condemnar la homosexualitat, sinó que aprofitant els prejudicis que tenen els jueus contra els pagans, sobretot els grecs, que l'homosexualitat és una característica negativa de la seva cultura, doncs els hi diu això perquè aplaudeixin, i en el moment que estan aplaudint, doncs vosaltres no sou millors. I per tant, si no és la justificació per la fe, no teniu la possibilitat de poder-vos salvar. Per tant, no diu absolutament res absolut sobre la homosexualitat. I Jesús tampoc. I Jesús més aviat intentava que no es marginessin per raons culturals, polítiques o religioses a les persones. Per tant, avui, des de la manera nova com llegim la Bíblia, no podem seguir afirmant que, recolzant-nos en la Bíblia, hem de condemnar l'homosexualitat, perquè no és aquest el problema que es planteja, tal com ens l'hem de plantejar avui, com molt bé el Ramon Maria ens ha mostrat. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ramon Maria, i moltes gràcies, Xavier. Té la paraula, Andrés. Bona tarda. Estoy contento y agradecido, Enric, de poder estar aquí con vosotros. Y voy a hablar de un tema al que yo no me dedico. Ellos saben que me dedico más a, bueno, no tienen por qué saberlo, pero más a la teología fundamental y dogmática. No entro normalmente en temas de la teología moral y todo eso, pero ya que me han pedido esto, por la segunda vez que me piden un prólogo sobre un libro que trata de la homosexualidad, y he aprendido mucho al tener que afrontar esto, entonces voy a hablar un poco de la problemática de fondo, sin entrar en detalles. Yo parto de la situación realmente cultural en la que estamos. Estamos en un final de cultura. El cambio a la modernidad es una ruptura cultural tan fuerte como pudo ser del paleolítico al neolítico, ¿no? Entonces la situación es de que las normas se ponen todas en cuestión. De hecho, si se mira la sociedad, a mí a veces me asusta un poco. Estamos en una situación anómica, es decir, que quiere decirse que para casi nada hay reglas claras hoy. Todo se cuestiona, hay lo que a mí me gusta, lo que a nosotros nos conviene, y no hay pautas fijas, porque no puede haberlas todavía, porque toda una cultura que estaba muy regulamentada, todo muy claro, pues en parte se nos ha venido abajo. Se han, como decía el gran teólogo Tillich, a quien que yo estimo mucho, dice, se han conmovido los cimientos culturales y también los cimientos religiosos. Todo ha cambiado muy profundamente. Por lo tanto, de alguna manera, tenemos que respetar el pasado, no podemos empezar el paraíso ahora, pero al mismo tiempo tenemos que estar dispuestos a cambiar las pautas, a encontrar pautas que nos permitan construir un futuro nuevo. En este sentido, indudablemente, el tema de la sexualidad, el tema de la homosexualidad, etcétera, entran en un nuevo estadio y tenemos que considerarlos de manera nueva. Yo, para mí, el concilio, que tuvo muchas cosas, indudablemente, si me preguntasen cuál te parece la afirmación más radical, más revolucionaria del concilio, diría que la proclamación de la autonomía del mundo. En el sentido, esto lo dice el concilio con mucha fuerza, en la Gaudium et Spes 36, es decir, el mundo funciona por leyes propias, tanto el mundo físico, vemos los astros tienen leyes, no preguntamos a la Biblia cómo funcionan los astros, sino a los astrónomos, como en el mundo social y personal, dice, y que tenemos obligación de estudiar estas leyes, dice el concilio. Yo creo que esto es tremendamente revolucionario porque nos indica que realmente en esta nueva cultura que entramos tenemos que pensar en estudiar bien los funcionamientos reales, aquí han hablado de la ciencia y también de la hermenéutica bíblica, para ver cómo funciona. Y esto lleva a lo que a mí cada vez le doy más importancia, pero un poco desde fuera, porque ya digo, no soy especialista en eso, que la moral es una
realidad hoy autónoma. Es decir, si yo quiero saber cómo hay que comportarse en los trasplantes, por ejemplo, o incluso la maternidad subrogada de la que habla ahora mucho el Papa, no puedo preguntárselo a la Biblia. En primer lugar, porque no sabían nada de eso. Y segundo, porque yo ahora tengo que preguntarme, ¿la moral qué es? Si la moral es el funcionamiento de la realidad, que es autónoma, tengo que ver qué funcionamientos en esta parte de la realidad, sea física, sea humana, qué funcionamientos nos ayudan a funcionar mejor. La moral, en definitiva, es encontrar aquellas reglas y normas que nos hacen más profundamente humanos, lo que nos ayuda a ser más abiertos, más humanos, más acogedores. Lo que decimos una gran persona es una persona buena, una persona moral. Y esto no es la Biblia la que tiene categoría para esto, porque en la Biblia encontramos, acaban de decirnos, de todo. Es decir, podemos ver en la Biblia que dice que Dios mandó matar miles de personas. O tal. Porque en aquella cultura, como acaban de explicarnos, tenía una manera de interpretar lo que era bueno en aquel momento, lo que les parecía que era lo que funcionaba. Y por eso lo que era extraño enseguida podía parecer pecado. Pensemos que un leproso se consideraba pecador y por eso no podía estar. ¿Por qué? Porque era raro, era extraño. Y entonces eso no podía ser aceptado. Pero nosotros ahora, cuando estudiamos algo, tenemos que ver, bueno, ¿qué es lo que nos hace más humanos? Y esto entra también en la sexualidad. ¿Qué es el comportamiento sexual que nos hace más humanos, que nos permite construir una sociedad y una vivencia personal mejor para que la humanidad vaya adelante? La Biblia, la religión aquí tiene que decir algo, pero no, la religión no es tanto encontrar las reglas, porque la religión, por ejemplo, que ahora que estamos mucho con esto de los impuestos, ¿qué porcentaje de impuestos son buenos o malos para que funcione la sociedad? La Biblia de eso no sabe nada. Lo que nos puede dar unos cuantos valores, eso sí, por ejemplo, el valor, tengo que buscar el bien de todos, tengo que ser bien, tengo que proteger a los humildes, a los pobres, etcétera, etcétera. Pero el modo de hacerlo tenemos que encontrarlo. Y una vez que lo encontramos es cuando la religión te dice, oye, pues entonces, si se ve económicamente y socialmente que esto es lo mejor para que funcione bien la sociedad, entonces tú debes cumplirlo y esto es la voluntad de Dios. Pero para saber cuál es la voluntad de Dios, tengo que estudiarlo. Yo recuerdo cuando yo era vecino del famoso, el de la película Mar Adentro, ¿cómo se llamaba? San Pedro, ¿no? Bueno, yo tuve que escribir porque era vecino mío, tenía que escribir. Y dije, bueno, mira, al final lo que es bueno para San Pedro es bueno para Dios. Es decir, lo que tengo que ver, la manera en que San Pedro se comportó frente a su problema de enfermedad fatal, ¿le hace más humano a él como ser individual, como ser familiar y como ser social? Si yo averiguo eso, estoy seguro que eso es lo que quiere Dios. El gran problema es cómo averiguamos lo que es mejor individual y socialmente para que la sociedad vaya adelante. Recuerdo que un compañero mío de curso, un comillés también como yo, me decía, oye, es que Andrés, que dice una cosa, que lo que era bueno para Ramón San Pedro es bueno para Dios. Y le dije, oye, lo que es bueno para ti no es bueno para tu madre. Hombre, sí, pero eso es lo que yo quiero decir. Bueno, entonces ahora tenemos el problema de la homosexualidad y en concreto el problema que plantea, porque voy a centrarme un poco en él, si realmente, es decir, del primer libro, del prólogo que hice, que es un libro que realmente, yo creo que es una pena que lo hayan hecho más propaganda, que se titula En tránsito del infierno a la vida, la experiencia de un homosexual cristiano. Este era un militar que vino a Santiago a hablar conmigo de teología, pero venía a hablar de este problema. Yo le ayudé mucho, él ya venía bastante también bien. Y entonces yo ahí comprendí que los únicos momentos en que esta persona se sentía realmente bien y feliz era cuando se sentía que tenía un compañero en quien podía confiar, etcétera, etcétera. Y yo lo animé a que fuese con, porque era muy creyente, pero vivía una angustia tremenda, ¿no? Yo le dije, bueno, vete, busca grupos creyentes, homosexuales, cómo viven eso, etcétera, etcétera. Yo al final y lo digo en el prólogo además, yo comprendí que si realmente su manera de vivir su sexualidad homosexual
era cuando encontraba realmente una pareja con la que se sentía a gusto, con la que podía hablar y tal. Eso era bueno para él y era bueno para la sociedad, para no crear tal. Dijo, pues eso es bueno para Dios. Yo a partir de ese momento yo me convencí de que realmente para aquellas personas que se sienten homosexuales profundamente, si esa manera es la única de realizarse en respeto también a la sociedad, todo lo que sea, pues yo creo que eso es lo moral. Problema distinto es si eso va a ser un sacramento. Bueno, claro, aquí ahora tendría, no tengo mucho tiempo ya, ¿verdad? Se me está acabando. Tenía que explicar lo que es un sacramento, porque claro, un sacramento es ya una institución social, porque el sacramento, bueno, lo de la bendición, que no se pueda bendecir a alguien, me parece ridículo, porque quien bendice es Dios. Yo no soy quien, para que Dios sí bendice a todos, y es pura bendición y puro amor, eso no tiene sentido. El sacramento es distinto porque es una institución de la Iglesia que se compromete con un tipo de conducta. Pero, ¿en qué sentido se compromete? Vamos a coger este tema, el tema del perdón, la culpa. Karl Jasper dice, la culpa es una situación humana fundamental. No hay una persona humana que, si quiere ser normal, que alguna vez no se sienta culpable, y el gran problema es qué actitud tomamos ante la culpa. ¿Cómo es? Bueno, entonces realmente, si... ahora, ¿por dónde iba yo ahora con esto? Casi me perdí un poco. Bueno, para lo del sacramento. Si una persona se siente tan culpable que a mí no hay quien me perdone, ni Dios me puede perdonar, esto a veces se dice, esto no tiene perdón de Dios. ¿Qué te dice la Iglesia? No, mira, Jesús ha dicho que Dios es perdón incondicional. Y esto a veces, cuando es una la confesión, estas tontas que a veces se hacen, no tiene importancia. Pero hay veces que gente que vive muy angustiada por la culpa y eso, y entonces hay un sacramento, igual que hay un sacramento para el matrimonio, que hay un sacramento para cuando estás a punto de morir, cuando hay el sacramento del cambio, de que entras en la adultez, en la confirmación, etcétera, etcétera. La Iglesia dice, nos vamos a juntar como fe para asegurarte que Dios está contigo en esa aventura. Casarse es una aventura, indudablemente. Pues bueno, yo no sé si voy a ser fiel, si vale la pena comprometerse en la vida, si vale la pena tener hijos. Bueno, la Iglesia te dice, mira, vale la pena tú, atrévete a un matrimonio auténtico porque Dios está contigo. Este es un sacramento. Bueno, claro, el gran problema de coger un matrimonio homosexual que ya civilmente se ha aceptado, convertirlo en sacramento y decir, bueno, ¿esto realmente es bueno o no? Porque eso es, ya no es decir moralmente bueno. Yo no me atrevería a condenar a nadie en este punto, que yo creo que si lo vive bien. El gran problema es, ¿podemos hacer de esto un sacramento? Claro, esta es una cuestión más que teológica, pastoral. ¿Qué impacto tiene en la comunidad eclesial? ¿Qué impacto tiene en la comunidad social? Entonces la Iglesia tiene que medirse y yo creo que todavía tenemos que madurar un poco a ver cómo se hace. Y hay razones en pro y en contra. A mí últimamente estos días hablando con eso, porque preguntaba en grupos de teología que tengo ahí, ¿qué opináis vosotros? Me di cuenta que una de las cosas que tendría como ventaja el hacer estos sacramentos, y no estoy haciendo un dogma, porque no tengo claro yo mismo lo que es, pero yo creo que una de las cosas que a mí hoy me moverían a hacer también sacramental, celebrar sacramentalmente, no es hacer sacramento, es celebrar sacramentalmente un matrimonio homosexual, es que también es una manera en que la Iglesia contribuiría a eliminar el abuso, a contribuir contra el abuso y las discriminaciones y los enormes sufrimientos que los matrimonios o que las uniones homosexuales han tenido. Para mí hoy esto me parece un gran momento, un gran motivo para pensarlo. ¿Hacerlo ya o no hacerlo ya? Yo creo que esto es una cuestión pastoral. Es decir, la Iglesia tendrá que pensarlo y tal, y no estoy dogmatizando en nada. Estoy diciendo por dónde estoy yo discurriendo en un tema en el que no me siento especialmente competente, pero yo lo llevaría por aquí. Primero, desde luego, de lo que me convencí en el primer prólogo fue ciertamente que no puede considerarse pecado si dos personas son así y tienen que vivir lo que tiene que hacer la Iglesia, igual que con los hombres heterosexuales, porque parece que para el heterosexual está todo permitido, no, no. La sexualidad es algo que tenemos que vivir humanamente, y la Iglesia tiene que dedicar su trabajo, no a dictar normas, sino a ayudar a vivir aquello humanamente, que yo creo que nos, por el moralismo hemos descuidado la educación. Bueno, eso es lo principal. Entonces, para mí ya el problema es pastoral. En este momento, ¿hacer celebración sacramental, sí o no? Bueno, yo creo que a lo mejor hay que dar un cierto tiempo, sí que se normalice más socialmente, y en todo caso, yo personalmente tendría ya a hacerlo, ¿eh? Pero
no me atrevo aquí a pontificar. Yo creo que me he alargado no, mucho. No, perfecto. Me sobra un minuto, si quieres. Ah, bueno, bueno, bueno. No, como estoy apurado, estas cosas son tan complejas porque tendría que aplicar más, explicar más lo del sacramento y tal. Pero sí, el hecho de que sea pastoral, es decir, realmente que es lo mejor para todos, para los que lo viven personalmente, para la comunidad eclesial y para el impacto en la sociedad. Y por eso yo digo que este es esto, que la Iglesia apoye todo lo que sea normalizar, evitar toda persecución, toda discriminación, y porque el amor no distingue, el amor es siempre, como yo digo, el amor de Dios es incondicional. Dios ama, y voy a decirlo, hasta a Putin y a Netanyahu, Dios los ama con todo su corazón, lo que pasa es que está trabajando su corazón a ver si le hacen caso y se convierten. No le hacen caso, no se convierten, pero eso no, Dios no deja de amarles y de estar trabajando su corazón a ver si logra convencer a estos puñeteros. Bueno, perdón. Bueno, por ahí va la cosa, ¿no? Gracias, Andrés, por tus palabras. Ara Enric Vilà, autor del llibre, tancarem aquesta presentació. Ell ens explicarà el significat del títol del llibre, Cristians Rars, i el per què va sorgir la idea de fer aquest text. Gràcies. Se l'he tancat a l'obert. Ara, primer de tot, moltes gràcies a tots i cadascú i cadascuna dels que esteu presents per haver vingut. Sí, no? Va. La falta de pràctica. Ara, molt bé. Bueno, jo he cuinat avui tres plats que ara de seguida passo a mostrar-vos. El primer es titula, ho he titulat jo, el plat, Savis, estrelles, presents i agraïments. El segon es diu Cristians Rars, el perquè de tot plegat. I el tercer és Aliança, arc i colors de la diversitat. Bé, anem al primer plat. Savis, estrelles, presents i agraïments. Quan vaig donar per acabat el llibre, a la nit de Reis, vaig apretar la tecla enviar, no? Perquè la data era dia de Reis, dia de Reis. Doncs vaig apretar la tecla, bum, enviar, i vaig enviar el llibre, no? Aleshores, mai m'hauria imaginat que per la presentació hi haurien tres savis. I aquí estan. Ja sabeu que la Bíblia mai diuen Reis Mags. L'Evangeli de Mateu parla d'uns savis i d'Orient, i que porten tres regals, or, encens i mirra. Aleshores, cadascú d'ells ha portat diversos regals, no? I ho ha fet al llarg del temps. D'en Ramon va fer la lectura del llibre, Cristians Rars, i ell em va regalar els seus coneixements, les seves orientacions, i tot això ho vaig recollir i ho vam estar comentant, el vaig anar a veure, vam estar parlant, i tot allò ho vaig recollir en el llibre. En Ramon també ja fa temps, la veu de la ciència, doncs a la trobada de l'associació Exil, que va organitzar l'any 2010, el Fòrum Europeu LGTBI a Barcelona, el vam organitzar nosaltres, cada vegada, cada any es fa una ciutat diferent, i nosaltres el 2010 el vam organitzar a Barcelona, no? Pues ella també va participar, va oferir les seves orientacions, els coneixements sobre el patriarcat, en recordo, i va ser una ajuda imprescindible en aquella trobada. I el tercer regal que ens ha portat és la seva generositat també a la presentació fa uns anys, l'any 2017, amb el seu testimoniatge, quan es va presentar el llibre i Déu veier que tot era molt bo, que recollia diversos testimoniatges de veus europees. La veu de la ciència sempre l'hem tingut en compte amb en Ramon, com a antropòleg i biòleg, i sempre tenim l'antropòleg i biòleg de capçalera per recórrer i per apuntalar els coneixements científics, que són molt importants. D'en Xavier, també jo he tingut tres regals. El primer va ser, al principi, a la tercera trobada estatal que Exil va organitzar a Sitges, que ara comentàvem, precisament ara, el 24-26 d'abril del 99, que hi va venir a Sitges, quan no hi havia res de la teologia o eren coses angleses o que eren fora de lloc, no? Ell va venir a Sitges, va a tota la gent que estava allà i va començar amb tots aquests pensaments, aquests estudis que hi ha fet, i ho va posar a exposar per primera vegada al col·lectiu LGTB, no? Nosaltres vam gaudir dels seus coneixements i les seves orientacions aquella vegada. Anys més tard, a l'any 2000, ell va ser un dels assessors, quan Antoni Miravet van fer l'homosexualitat a l'inici del segle XXI, ell també
diguéssim, va recollir tot allò que ja havia mostrat, va ampliar-ho, i va ser un dels capítols del llibre, el fonament bíblic que vam fer, que va posar en el llibre. No? I la tercera regal que jo he tingut d'ell és la supervisió del quadern reconeixement de les persones LGTBI en l'Església, que vam publicar fa dos anys, a Cristianisme i Justícia, precisament, i que ell, des del Salvador, jo li vaig enviar d'allò, mira, diguéssim, el teu vistiplau, va enviar ja entremig un diumenge a la tarda, que m'ho va dir, diu, entremig de tota la feinada que portava les comunitats, enviar Enric, endavant, i que jo tenia el vistiplau d'ell com a assessor, no? La part bíblica. Ell ha estat la columna bíblica i, com heu vist, de tot del llibre també. De l'Andrés, sorpresa, perquè em van passar el contacte, jo no el coneixia de res, em van passar el contacte, bueno, jo l'havia estudiat a la carrera de Facultat de Teologia, és un clàssic, aquí esteu amb un dels millors teòlegs d'Espanya i d'Europa. I aleshores, bueno, repensar la resurrecció, repensar-ho tot, no? La creació, bueno, tots els llibres que té, no? I aleshores, bueno, jo, un mindungui que li envia el llibre, a veure si se'l mira i tal, i bueno, qual va ser la meva sorpresa, que em va contestar, em va trucar, estava enmig d'una festa familiar, em va trucar, i, no, oye, tú, he aprendido mucho, adelante, este libro puede hacer mucho bien, no, nada que objetar, adelante. I dic, ostres, pues, potser va en sèrio, no? I aleshores, potser que sí, que tirem per aquí, no? I endavant, vam seguir endavant amb el llibre i tal, bueno, qui fa el pròleg i qui fa l'epíleg, no? I aleshores diu, escolta, per què no li demanes? I aleshores, oi Andrés, tal, bueno, pues sí, bueno, pues lo pensaré, no és mi tema, el que ha dit avui, no? I el tenia per desembre, em va enviar el pròleg, no? I després la Teresa Forcades també em va enviar l'epíleg. I el tercer punt ja, el colmo ja, dic, bueno, la presentació. Escolta, vols dir, Santiago vindrà, està en un llibre, està enfrescat, amb mil temes, bueno, viatjar, bueno, oye, tal, hacemos una presentació, quieres venir, puedes venir, i, bueno, me lo pensaré, tengo muchas cosas, bueno, me servirá también para airearme y tal, i ha vingut. O sigui, tres regals, diguéssim, que he tingut, no? Moltes gràcies, professor. També tres estrelles han estat claus imprescindibles vinculades a Cristianisme i Justícia, que també agraeixo, en aquesta aventura. La primera, la Teresa Forcades, que som amics i ens vam conèixer aquí a Cristianisme i Justícia, per la pila que ha fet i que avui s'ha excusat que no ha pogut venir. Després la Neus Forcano, que està per allà, diguéssim que va fer totes les intermediacions, va portar tota la documentació possible, que també agraeixo i que és una altra estrella. I per tercer, la Lucía, que agrair-li que hagi acceptat aquesta, la seva expertesa, professionalitat, per conduir-nos a tots a que posés una mica d'ordre en aquesta presentació. No? En conclusió, savis i estrelles que són un regal d'or, que ens orienten i sobretot de l'orientació sexual. El segon plat que he cuinat, que us ofereixo, és el perquè de tot plegat. Bueno, dieu, i ara un llibre i per què? I tot va començar amb un àngel, no? L'àngel de Terres de Ponent, l'àngel Rafael Mérida. Per què ell va dir, home, tu amb el que has escrit, dius, perquè havia escrit en diverses coses, diu, per què no escrius a la col·lecció LGTBI & Company, que és una col·lecció universitària d'estudis que jo dirigeixo a la Universitat de Lleida, i fa dos anys ho va proposar i bueno, hem anat treballant, hem anat madurant i gràcies a en Rafa ha estat l'àngel protector de tot, i li agraeixo moltíssim també aquí present, que ha estat possible en aquest cas la versió castellana. No? I en paral·lel a l'editorial Claret, que ha donat tot el seu suport a la versió catalana. Allà tenim el Josep Codina, també el director, el Joan Bové, i l'Anna Sabiote, que també ha fet la seva part. Moltes gràcies a ells també. Aleshores, per què? Per què un llibre sobre aquest tema LGTBI, divulgatiu, però amb una base teològica, però a l'abast, no? Perquè, en principi, quan es parla de teologies, quan agafes els manuals clàssics, jo dic, bueno, doncs comencem amb els manuals clàssics. Bueno, la teologia LGTBI queer brilla per la seva absència. O sigui, es parla de teologies feministes, de teologies de negres, d'hispanoamericans, de lliberament, etc. I teologia LGTBI, que això en el món anglosaxó sí que se n'ha fet a més d'allò, doncs no existeix. No? Per tant, hi havia una necessitat de posar veu d'aquestes persones i les seves vides, perquè moltes vegades no són tingudes en comptes i també poden aportar la seva llum. No?
I cal dir que durant fa molts anys he anat recollint i he anat fent recollint testimoniatges, i el llibre vol oferir aquesta trajectòria de tot el que s'està coent al món anglosaxó, però no només, i a Europa sobretot, amb aquestes teologies i amb aquesta gent. No? Títol Christian Rars, per què el títol aquest? Doncs quan es parla de LGTBIQ, que es parla tal, evidentment no ens referim a les persones de Lleida, Barcelona, Girona, Tarragona i Q de Catalunya, sinó que estem parlant de lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals. I també es parla de la Q, i dius, i què demonis és la Q? Doncs la Q vol dir queer, que en anglès o la literatura anglosaxona és queer, que vol dir els raros. I per què això? Perquè a partir dels anys 90 el raros era un insult, el queer, era un insult que es deia a tota aquella gent que sortia, era sexo dissident, no, no encaixava amb totes les regles, diguéssim, de sexe i de gènere en el seu moment. No? I això es va ressignificar, dius, pues sí, és un insult, pues nosaltres ho agafem i ens diem, ens autodenominem els queers. No? I això ha estat l'evolució que es posa aquí, de que una teologia LGTBI s'ha anat transformant en una teologia que al final ha estat queer. I al final és un terme paraigües, perquè en aquest moment queer es diu com un resum de tot l'anterior. O sigui, LGTBIQ, que és molt llarg, doncs aleshores es diu queer. I s'utilitza queer com una noció paraigües per tot, no? I aleshores, això encaixa també amb els cristians. En aquest moment, els cristians és que som els raros de la societat. Perquè, a veure, qui no s'ha sentit raro sent cristià, diguéssim, jo en aquest moment, la meva condició d'homosexualitat, bueno, doncs mira, si toca ho dius i si no, dol. A condició de cristià, doncs també, diguéssim, si toca ho dius i no, però també ets raro, diguéssim, bueno, la feina a qualsevol lloc, bueno, vivim socialment, vull dir que la cristiandat la vivim també en societat. Per tant, moltes vegades som els raros, diguéssim, no? Per ser cristians, no? És que som cristians perquè seguim a un jueu marginal i a sobre que va quedar penjat. Per tant, som uns penjats moltes vegades a la societat, diguéssim, i a sobre crucificat. L'Enric Cortés, el que m'ha dirigit la meva tesina, diu, escolta, i li vaig dir per si volia venir i tal, diu, és que això dels cristians, tu creus, no? Som raros també, dius, acabem seguint un penjat, no? I l'Enric Cortés és molt divertit i dic, mira, li agafo les paraules per quan ho presenti, no? Per tant, Christian Rars és per aquest el motiu, no? El subtítol del llibre és quatre senders, principalment, per repensar les experiències LGTBI. Aquest llibre vol o pretén o té la missió de fer repensar. Això està tret del mestre que ho repensa tot i aleshores ens ha ajudat a repensar la resurrecció, a repensar la creació, a repensar la revelació i, ostres, doncs nosaltres repensem també què és el que estem fent o les experiències que visquem. No? I el llibre en fa quatre propostes i després fa unes conclusions. Les quatre propostes, els quatre camins que proposa, per començar és l'exègesi bíblica, no? Per una exègesi bíblica inclusiva. Aquesta és, diguéssim, la missió que té el llibre. No us parlaré, perquè això ja ho ha fet magistralment en Xavier, perquè el llibre parla del que se'n diu els clover text. Aquests textos que ja he dit són els textos que en la literatura anglosaxona es diu que lapiden, que es tira la pedra, que s'ha tirat la pedra contra els homosexuals, contra la gent LGTBI. Per tant, s'han utilitzat sempre, diguéssim, per condemnar. I el que es fa una proposta en aquest llibre és fer una exègesi bíblica inclusiva. O sigui, hi ha textos a la Bíblia, que és la segona part, que han de ser inspiradors. I molta gent està inspirada o es pot inspirar en aquests textos, David i Jonathan, Ruth i Noemí, el centurió i el servent, etc. etc. Per tant, la Bíblia no ha de ser una arma, diguéssim, llancívola, sinó que ha de ser una paraula de Déu viva per inspirar-se. Aquest és el primer camí que es proposa. El segon és un reconeixement de les persones LGTBI. Per què? Perquè si mirem la història, i ho ha dit, ho ha començat a dir en Xavier, no? I ha seguit en l'Andrés, doncs històricament les persones, l'homosexualitat ha viscut com tres etapes. La primera és la de la sodomia, marcada per la por, per l'estigma del pecat, de la malaltia, del crim. Eren els tres estigmes, fins al segle XIX.
Al segle XIX apareix l'homosexualitat. I l'homosexualitat és un terme mèdic, diguéssim, i és un terme, diguéssim, que ja treu del camí el tema o l'estigma del crim, no? Per tant, ja queden dos estigmes a extingir, el tema malaltia i l'estigma del pecat. Per tant, aquest és el segon paradigma o la segona etapa. La tercera s'inaugura amb el papa Francesc, és que fa quatre dies, l'any 13, no? 2013. És molt fàcil recordar-se perquè és el 13 de març del 2013 és quan puja Francesc. I aleshores, això el juliol, amb un vol, no?, de tornada del Brasil, que sembla que el papa, quan està als núvols, està més a prop de Déu i parla i s'allibera de la seva condició papal, no?, doncs va dir allò, si un homosexual, diguéssim, busca Déu, i qui sóc jo per jutjar-lo, no? Això, bueno, això és revolucionari. Comenceu a pensar en Joan Pau II o Ratzinger, diguéssim, això és impensable, venint d'ells, no? Per tant, els tres paradigmes, el paradigma del reconeixement, el tercer, diguéssim, és el que inaugura Francesc, i a partir d'aquí és el que s'ha de proposar, s'ha de treballar, perquè tot just acaba de començar. I com diu el professor Torres Queiruga, moltes vegades dels paradigmes no s'acaben de treure les conclusions, no s'arriba a treure totes les conclusions. Per tant, estem a l'inici del paradigma i encara no s'han tret tot el que suposa, totes les conseqüències de lo que això suposa. El tercer camí, o el tercer sender, és el sacrament del matrimoni. Clar, diguéssim, això ja fa temps que s'està treballant a Europa, els teòlegs europeus i nord-americans, etc. S'ha treballat de per què no repensem el matrimoni també per les persones LGTBI. Aleshores, jo el que es poso en els llibres és el que millor he pogut recollir de tot arreu, que són raons bíbliques a favor, raons teològiques a favor, raons morals, raons ètiques i raons experiencials. I perquè això s'està fent, diguéssim, des de fa molt temps. Què passa? Que quan estàvem acabant el llibre, estava al desembre, nit de Reis, enviar-ho, i resulta que al desembre, bum, la bomba. El 18 de desembre, el papa treu lo de fiducia supplicans, que és la bendició, diguéssim, a favor de les benediccions, per tothom, diguéssim, una extensió de les benediccions, de la doctrina de les benediccions, i també, diguéssim, per bueno, qualsevol persona, no? Homosexuals de dos en dos, per dir una manera, no? I a partir d'aquí, resulta que estàvem acabant el llibre i l'Andrés ja tenia el pròleg i resulta que la seva veu és profètica, ho llegireu, i ella em va dir, oye, pues pon 8 de diciembre, que yo te lo envié el 8 de diciembre, porque lo que está escrito es el 8 de diciembre. I veureu que van posar 8 de desembre per, diguéssim, per fer-ho, no? I aleshores veure que és una veu profètica, no? El quart sender és, diguéssim, l'experiència. Què passa? Que a l'Església Catòlica es parla més d'homosexuals que no amb homosexuals. Sembla que l'experiència de la gent, i no només nosaltres, la gent divorciada, la gent separada, la tornada a casar, la que tenen relacions prematrimonials, les que no, los irregulares, que es diuen en la fiducia supplicans, no? Es parla més d'aquesta gent, però no es parla amb aquesta gent. No, el sínode comença ja a recollir les veus, no? Per tant, és important que recullin, i a més el papa Francesc diu, escolta, els principis morals, categòrics, els principis i tal, no, ja no funcionen. Hem de partir, diguéssim, d'escoltar la gent i a partir d'aquí ajustar, diguéssim, i posar-ho a l'abast de tothom. Totes aquestes experiències també valen, no? Per tant, aquí s'ha recollit molt totes les experiències que des de l'associació Exil hem transcorregut des de l'any 91, sobretot quan estàvem a la parròquia de l'Ajuda, amb els franciscans, i bueno, en Josep Maria Sagarra ens pot parlar molt bé. I després a tot el Fòrum Europeu, que és una veu europea, ecumènica, que des de l'any 82 funciona, i també la xarxa de l'Art de Sant Martí, que funciona des de l'any 2014. Per tant, aquesta veu, aquestes experiències, aquestes vides, s'han de tenir en compte. Bé, per acabar, i per cert, l'etapa del llibre no és baladí, diguéssim, les tapes són, intenta ser comunitats de persones diverses al voltant de la creu, una més explícita i una més implícita, i 12 estels, que estan a dos llocs, són 12 deixebles, volen ser 12 deixebles cristians que estan al voltant de la comunitat. Per acabar de postres, us faig unes reflexions finals que jo he titulat Aliances, Arc i Color de la Diversitat.
Bé, jo voldria subratllar el terme de l'aliança, el concepte de l'aliança, que és bíblic i a més és transversal. Quan us en recordeu de Noé, no? Va haver el diluvi i després de les aigües es van retirar i que van sortir Noé, diu, Déu va afegir, el signe de l'aliança que faig amb vosaltres i amb tots els éssers vius que us envolten per totes les generacions i per sempre és aquest, posaré el meu arc en els núvols com a signe de la meva aliança amb la terra. Ves per on que a l'art de Sant Martí el col·lectiu LGTBI el fa seu, diguéssim, com el seu símbol. I cada 28 de juny, ho veureu pels carrers, rememora els fets de Stonewall de l'any 1969 a Nova York. I el col·lectiu es revela per a la seva causa. A l'art de Sant Martí és una diversitat de colors. La llum es descomposa en colors i els colors mostren la diversitat. I diverses són les aliances amb molts matisos i tonalitats. Per tant, aquest llibre vol ser un símbol d'aliances diverses. Aquest llibre és una obra col·lectiva, com podeu veure, de persones treballant en comunitats d'aliances. Fixeu-vos, tenim una quantitat d'aliances, per exemple, escolapis, jesuïtes, sacerdots diocesans, laics, creients i no creients, han participat en aquest llibre. La ciència, la Bíblia, la teologia, l'experiència, la multidisciplinaritat de matèries per abordar els LGTBI. Hi ha una diversitat de sexes, de gèneres i d'orientacions sexuals que s'han de tenir en compte. Hi ha una diversitat de cristians, sobretot de tots colors, amb l'ecumenisme. I hi ha una diversitat de veus dins i fora de l'Església. Voldria acabar amb unes paraules del claretià Pere Casaldàliga. Diu, Pere Casaldàliga té dues frases que a mi sempre em fan pensar, no? Hauríem de tenir, que sempre hauríem de tenir presents i que a mi em fan pensar. Diu, el més important, més que ser creient, és ser creïble. Que això fa pensar molt. I la segona diu, també deia, jo sóc jo i les meves causes, i les meves causes valen més que la meva vida. Aquest llibre no és només una invitació a la causa de les persones de LGTBI, sinó una invitació a aliar-nos per les múltiples causes en les que tots hi estem implicats, implicades i implicats. Precisament per això, per ser creïbles. Important en el món d'avui, segons els signes dels temps. Cal reconèixer que les persones LGTBI us necessitem com a aliats a vosaltres aquí presents. Bon sopar, que desgusteu el llibre i moltes gràcies. Merci. Sí. Doncs després de la intervenció d'Enric Vilà, donarem el torn de paraula al públic per si algú vol fer alguna intervenció, alguna pregunta, que esteu convidats a fer-ho. No sé ben bé a quina persona dirigeixo la pregunta, però bueno, per què els tres llibres de les religions monoteístes coincidien amb la seva condemna radical a l'homosexualitat? Per què tenien aquesta coincidència? Jo quan dic la part bíblica, els altres poden contestar millor. En el fons, totes tres tenen... Jo que estic bé. Totes tres tenen una arrel, que és la Bíblia. I la Bíblia, com he intentat explicar, pels condicionaments culturals que hi havia, ho veia negativament. Per tant, les altres també es recolzen en la Bíblia, perquè la Bíblia, tant pels jueus com pels cristians com pels musulmans, és un punt de referència. Per tant, és normal que en aquella cultura i sense els coneixements que tenim avui del que és, i que ha explicat molt bé el Ramon Maria, la naturalesa humana, i sent un grup que diríem que era petit, se'ls marginés. Els grups que petits normalment són fàcilment marginats, perquè se'ls veu com rars.
perquè no compleixen la norma. I aleshores no hi havia suficients arguments ni en aquell moment antropològics ni de teològics o de revelació com per qüestionar-ho. Jo dic sempre amb l'home, Apocalipsis 8:1. Quan l'anyell va obrir el setè segell, es va fer un silenci com de mitja hora. Només queda un quart. No sé si algú vol dir alguna cosa més. Si no, donaríem per tancat l'acte, perquè si no volem tampoc abusar molt del vostre temps. Sí. Bé, el manament d'estimeu-vos els uns als altres, perquè ha costat tant admetre que també anava dirigit als homosexuals. La resposta, pel que he dit abans, si culturalment es veu com negatiu, diríem, i en aquella època es portava no a condemnar el pecat, sinó el pecador. No? I tot i que Jesús ja advertia a Mateu 7:2, no ho condemneu i Déu no us condemnarà, perquè amb la mesura en què condemneu els altres, Déu us condemnarà a vosaltres. I no és fàcil prendre consciència de que has de canviar la manera de pensar. A mi un dels textos que més m'agrada de la Bíblia, Joan 8:11, on quan aquella dona que ha estat atrapada amb adulteri se l'havia de pedregar fins a matar-la, quan Jesús diu que tingui de pecat, que no tingui pecat, que tiri la primera pedra, diu, començant pels més vells, tots se'n van anar. Jo penso que, almenys la meva experiència, és que amb el temps he après a ser més humil i a no condemnar els altres. Què passa d'alguna manera en la ciència? Per exemple, la interpretació de Darwin sobre la competició com a fruit de l'evolució, l'estracte del for existents, no? Que diu ell, la lluita per l'existència defineix. Avui això es posa bastant en dubte, no que existeixi, sinó que juntament amb la lluita entre uns i altres per evolucionar els millors, és tan important la cooperació. I això és una descoberta bastant recent, acaba de sortir un llibre als Estats Units molt interessant, sobre la cooperació com col·laboració amb la lluita per... Vull dir que la mateixa ciència també fa les seves adaptacions i canvis d'aquest tipus de nocions centrals en un tema. Bon vespre, no vull preguntar, només una breu intervenció per felicitar l'Enric Vilà per aquest treball i a tots els que hi heu col·laborat d'una manera o una altra, l'editorial, etc. Jo crec que és un llibre que important i que tindrà, segurament serà una aportació que tindrà el seu pes i la seva significació. I deixeu-me afegir o relacionar, i vist entrar el Xavier Morlans, que ha segut aquí darrere, i ahir ell va presentar un llibre també magnífic, i d'un tema també d'aquests que l'Església s'està plantejant, replantejant, que el sínode hi entra o no hi entra, vull dir, amb totes aquestes dificultats, el seu tema era sobre el celibat, defensant tant l'opció del celibat com l'opció de capellans no cèlibes, és a dir, defensant la doble, ho deies, els dos pulmons. No? Doncs jo em felicito, deixeu-m'ho dir així, doncs, de que a l'Església catalana, en el sentit de que Església ho som tots, no només la jerarquia, doncs hi hagi
aquesta creativitat, aquest coneixement, perquè em sembla, no, encara no els he llegit els dos, però que són obres de pes i que fan una aportació important a l'Església Universal en aquests moments, doncs, de que està sobrevolant aquestes qüestions i que costa d'aterrar-les. Doncs, res més, era per mostrar aquest agraïment. Bueno, també agrair, gràcies, Enric, perquè necessitem molt aquesta teologia i aquestes teories que per sort van sortint cada cop més veus. I també jo m'ha vingut la reflexió al cap de que fa poc ha sortit aquest document també del Dignitas Infinita, no? I bueno, jo crec que encara hi ha molts temes pendents, no? I sembla que el que diuen ells, la ideologia de gènere, sigui el mal superior, i no oblidar, doncs, de LGTBI, d'aquest grup, jo crec que les persones trans continuen siguent, jo crec, pedra de toc en l'Església, i bueno, que d'aquí també tot això es vagi, bueno, portant sobre la taula, no? I que en puguem anar parlant d'una forma, pues, això, des de l'amor, no? Que al final és el que interessa. Simplement. Gràcies. Voldria afegir amb això que acabes de dir. Clar, més o menys l'homosexualitat aquí, a Catalunya, bueno, està més normalitzada, si la paraula normal en sentit de corba, no? Diguéssim, es pot utilitzar, no? Està més estandarditzada, està més tal. El gran repte en aquest moment, i les enquestes ho diuen, les ratis ho diuen, el gran focus de discriminació, el gran focus de no entendre res, de discriminar, de tal, és el tema de la transexualitat. És conèixer les persones transsexuals amb les seves veus i conèixer, diguéssim, què és el que hi ha, el que ells viuen i el que ells, diguéssim, les seves creences també com a cristians, no? Jo crec que és el gran repte en aquest moment de la societat, almenys aquí a Catalunya. En altres societats poden haver més reptes, diguéssim, sobretot amb el tema de l'homosexualitat, però el tema de la transexualitat, perquè jo, bueno, ho visc cada dia al treball, a la feina, diguéssim, diverses persones són transsexuals i són companys de feina avui, aleshores cada dia aprenc més d'ells i d'elles, diguéssim, i és un repte, perquè la discriminació, el llançar l'autobús, al metro, diguéssim, cops i diguéssim, bueno, sortir que denúncies de l'Observatori contra l'homofòbia, bueno, LGTBI-fòbia es diu ara, no?, totes les fòbies, diguéssim, la transsexualitat és el gran repte, val? Deixa's dir una cosa, aquest tema té un problema afegit que és biològic, que és que la transició implica uns estaments que no són els que no estan implicats en l'homosexualitat, que són, per exemple, les hormonacions, les intervencions quirúrgiques, les edats en les que això es pot fer i no es pot fer, etc, etc. És un tema que afegeix complicació al tema, diguem, de consideració social. I això és important per, en fi, per tenir present tota la complexitat. I explica una mica, encara, suposo, alguns aspectes que no tiren endavant. Bueno, moltes gràcies a l'Enric pel regal del llibre i a tots vosaltres per haver vingut. Jo crec que a l'Església o les esglésies el primer que els cal és entendre que no ens poden cosificar. Vale? Jo no sóc un homosexual, sóc una persona. I a més, si jo hagués de parlar de les meves hores que dedico a la sexualitat, de les 24 són molt poques. Per tant, em molesta profundament que se'm redueixi en una de les meves dimensions. Em molesta molt que es focalitzi l'atenció en la meva sexualitat. No. On s'ha de focalitzar és en la meva persona. I si alguna cosa a mi em molesta és ser discriminat a causa d'haver-me enamorat de l'home de qui m'he enamorat i d'expressar a través de la sexualitat l'amor que sentim l'un per l'altre. Jo crec que aquí és on està el problema. És a dir, l'Església no pot entendre que la qüestió està en la meva vida sexual. L'Església no pot entendre que la qüestió està en si les persones fan una transició o no. L'important és la persona que tens al davant. I aquella persona l'has d'agafar globalment i l'has d'atendre globalment. I jo crec que, parlant de les esglésies, l'atenció pastoral
és molt important, l'atenció pastoral, és a dir, incorporar aquelles persones, poder dir a aquelles persones que tots i totes som fills i filles de Déu i que l'amor de Déu, ja ho heu dit vosaltres, és condicional, no té condicions. El problema és que a molts de nosaltres se'ns posen condicions per pertànyer a la comunitat. I això és un element que cal reflexionar i que cal dessexualitzar perquè no estem parlant de sexualitat. No estem parlant d'això. I que consti que una de les grans coses que hem fet sempre des d'Exil, no? Jo quan era jove i coincidia amb l'Enric, amb el mateix equip, o el que es continua fent ara, és tampoc estigmatitzar la sexualitat de la gent. És a dir, no és qüestió d'estigmatitzar les pràctiques sexuals, però tampoc és qüestió de reduir les persones a les seves pràctiques sexuals. Les persones són persones, i quan es redueix una persona a un únic aspecte que jo vull problematitzar, el que estic fent és deshumanitzar-lo. I aquesta deshumanització, la gent cristiana, no podem quedar impassibles. No hi podem quedar. I jo crec que una de les coses que val la pena és quan nosaltres hem tingut l'experiència de la discriminació en raó de les persones amb les que ens relacionem i de qui ens enamorem, és que és la via per entendre que hi ha moltes altres causes de discriminació, moltes causes de marginació, moltes causes d'explotació i que tota desigualtat humana és una deshumanització. I llavors l'Església hauria de canviar de paradigma i els cristians i les cristianes haurien de canviar de paradigma perquè si no, és veritat, creem molta incomoditat. Incomoditat perquè entrem en un aspecte que abans de parlar de la homosexualitat o de la sexualitat dels homes que ens relacionem amb homes, les dones que relacionen amb dones, llavors ens hauríem de preguntar com vivim nosaltres la nostra pròpia, no com a gais i lesbianes, sinó la gent hetero que està a l'Església. Llavors, clar, aquí no ens en sortim. Per tant, sisplau, parlem de persones, parlem de la globalitat de la persona, parlem d'entendre que és el conjunt de la persona sobre la que fem pastoral i sobre el conjunt de la persona a qui incorporem les nostres comunitats. A més d'agrair la taula molt profunda per tots, no sabia si dir el que jo sentia en aquests moments i trobo a faltar un bloc, que és la psicologia profunda. Amb la psicologia profunda ens explicaríem moltes més coses acceptant la persona amb la seva forma de vida sexual. Si el món cristià no té en compte aquesta psicologia profunda que el concili li va costar acceptar, li van dir al bisbe Mercedes Arceo Méndez, és un tema massa aviat per parlar en el concili, és un tema realment de la psicologia profunda que s'ha de tenir molt en compte. Si més no, a França acaba de sortir fa un parell d'anys el llibre La lectura de l'Evangeli des de la psicanàlisi actual, anem molt més d'abans, i l'altre és Jesús és un home lliure. Per tant, si no tenim en compte aquesta psicologia profunda, anem coixos. I doncs, fins aviat i moltes gràcies per la vostra assistència i per la vostra atenció. Aquí ara a la sortida podreu trobar doncs, tant l'editorial Claret com l'editorial de la Universitat de Lleida. I doncs, molt bona nit, bon descans i fins a la propera.